Ja està. Doncs ara estic Bueno, és que ara si explico una vegada quedarà gravat. Tira el micro. Segons a un punt del primer, han dit abans. Sí. La meva dona. Jo que entre això i la puta al·lèrgia estic posant un cap de setmana. Hi ha moltíssima pols, molta pols. Ara estic desitjant que plogui. Diuen que demà al vespre ve pluja. Però jo no em crec res. Que viuré més feliç. Bé, noi! Tira, Ferran, tira! Hòstia, puta. Panetos. Molt bé. Pues no la pagues, si és gratis, no la pagues. Qui diu que és gratis? Què vol dir que és gratis? Que volent aquest.
Marxeu? Setmana vinent que toca. Semis? Sí. Contra el Barça. ¿Necesitas? ¿Qué ¿Quieres tal? que te sustituya? ¿De qué no estará? ¿Sí? Con Marchi, ¿Me lo sí. dices? Ya te lo diré. ¿Sí? Sí, te lo diré. No, pero... Pues cuando esto me lo dices, ¿vale? Vale, vale, no. ¿Cómo Marchi, estás? Bé, ¿Sí? Tiene que fer. ¡Ay, Albert! Coño. I el José, que fa... Ahora viene, ahora viene. Ah, molt bé, fa dies que no el veig. ¿Está jugando o está con nosotros? No. Vale. Ay, que ya sabes que yo... No, ya, ya. ¡Venga, venga, venga! ¡Bien! Cuidados a 15. Se le ha caído. Fora. Semis contra qui ens toca les semis? El Barça. Barça. I l'altre serà o el Sant Boi o el Sitges. Les semis on les juguem? Aquí, aquí. Aquí? És a doble partit o...? No, un partit només. Ara que no picaria. Han sortit empanats, uns joves i s'empanen. La també. Tinc fred. Yes. Ja està, ja està, ja està, ja està. Ferran, tira, va! Ei! Atencions. Que sepas que vas a ser la envidia. Es geriátrico. Como te descuides te la piso. ¿Qué? Envidia, Igual la porto. Sí, sí, tio. La porto. Jo tinc la jaqueta d'hivern. L'altre dia... Sí, sí.
L'altre dia anava a Madrid, tio, i allò de que aquest temps tan raro, dic, va, Por si acaso. com a americana, hòstia, la vaig deixar per poder el cotxe i per això està allà. Fred i tio, per favor, com a americana a Madrid. Jo vaig anar, és que ara ha refrescat, ho han dit, però l'altre dia també amb els iguales i negros. Mega Sanku! Ahora sí, no, ya. Endavant! Vaig a calentar i sortiré. Yo también. Tio, és que surto aquí. Borra esto. Em fan un home. Primera jugada. La primera jugada estem allà clavats. Esto bórralo, ¿qué ha pasado ahora? No m'he fixat. Joder. Borra eso, ¿no? Borra eso, no sé. Eso no ha pasado. Home, els altres jugaven, eh? Home, nosaltres érem bons, però igual dir-lo que estàvem jugant com una puta merda. És del tercer temps, no? Mira, ara funciona el marcador. Pero a mi hijo que se ha escapado ahí, como un loco. Cago en la mar, si no ha llegado de... L'he caçat, eh? ¿Sí? Sembla Qué que sí, bien. sembla que sí. A vegades s'escapen una mica, però avui... Piensa lo que has hecho. He's giving himself a bit of shit himself. Are you critiquing yourself, are you? Mira fuerte. He's like the number one best in everything, and he's the best in telling people to do forward tackles, and then
Ja. Estic d'acord amb el net, que no se'n sap fotre. Tope, que sou més, sou dos. Oh, que s'ha deixat d'aixecar. Eren dos, no, tio. Dos sols. Is wel password. Igual het niet naar Rotterdam. Heb je geen Rotterdam? Avançar. Allà, pot ser. Pot ser allà baix? Mira el banquillo. No, ja ho buscaré, no preocupis. No, ja ho trobaré ja. Costa de seguir, a vegades. La xuren i... Badalona. Badalona? Sí, són de Badalona. Yeah. I don't know if it's the last game or the before that, but if they win, if St. Cloud wins, it's second. I think this has a third. No. Podem intentar fer presentació.
Yo he visto, los he visto por ahí. Deben estar adentro. Deuen ser dins el cafè. ¿Te vas? Què vols fer? Deixo per aquí. Bueno, quan vulguis marxar no agafis te. Et puc deixar el tren o vens amb mi? Ja parlarem. Es miope, no tía. Pobre miope, tía. Pots treure les palomites? Fresqueta, fresqueta. Ojalá, que ojalá corres. Almenys una salutació no li molesta. Exacte, exacte. Mira com corre, mira com corre. Están lentas. Corre, corre, corre. Tira, Ferran, tira. Què ha passat? Se la cayó. Perquè si li tiren del cas, es tira del cas i ja, si jo penso que ja només tenen aquestes merdes així, quiero que al camp de Bolívar. Continúa. Ha faltat un lot. Jo no que Lugo està aquí. Bien, Hugo, bien. Corre, Hugo. Hugo. Molt bé! Vés a buscar. Sí, estava allà.
detrás del camp. ¿Cómo va? No lo fet marca, té el Dos marcas, ¿no? Vinga, Sant Cugat! Sí, tengo 6 glaçats. O sea, que estás teniendo que poner las filas. Aquests són els de la... Sí.
Tira, Ferran. Tira, Ferran, tira, Ferran. Tira, Ferran. Qué raro, ¿no? Bueno, es molt d'hora. Que me mancho. Sería preparadísimo con las... Se lo va a echar. He visto que las has clavado esta mañana. El Uber papi está haciendo tiempo para... Un petitorio que te fred i te marxem. No, és que s'ha girat fred i estàvem tots aquí en plan primavera. Què tal? Concentrat per la setmana que ve, eh? Que tenim les semis la setmana que ve, hem d'estar... Hombre, abans preguntava per tu. Com va tot? Bé. Estava parlant amb el Javo, retransmitint una mica el partit, pobre. Home, maco el partit aquest, eh? I l'altre dia també, eh? Portem uns partidillos divertits. Diu que avui sou 13, eh? 13 més 3, no? Ojo! Ja pica. Molt bé. I Saraus, t'apuntes o què? Sí, no Sí, s'ha no? parlat amb el... que igual no sé si vindrà el meu pare. No sé què fer. Vale. Però estem al mateix lloc? No? Bueno, Anem a un les hotel. dones. Al final vosaltres què feu? La Kelly i la Gala venen. Jo vaig amb el... Però vas a un apartament o vens a l'hotel? No, menys, Era a l'hotel? nosaltres. No estat molt pendent El del que no m'he xat, fixat jo tampoc, no m'havia No fixat. està atent, la veritat. Com el Xavi va dir que organitzava ell, ja m'he oblidat. No, jo vaig Ja a... s'ha portat. Però no em vaig fixar els d'abans, fins que no vaig confirmar. Els trucaré i a la millor reservar una habitació amb el teu pare, no sé, a veure què... I el... Jo estaré amb aquests. Ara que és un hotel aquí. Ah, aquí. Soc delegat, llavors estic Ah, amb... vale, vas amb el club. ¿Qué pasa, tío? Feia temps que no et veia, eh? Tot bé? Has fet el canya avui, no? Impressionant. La primera part diu que sí, no? No s'ha vist. Et veia. Tu has jugat amb la Xina? Tu, personalment? Sí, en sèrio. Ara després de menjar això et trobes millor, no? Sí, no, perquè em relaxes. Sí, eh? Porto un any, està molt animat, eh? Va bé. Vaya, Vinga, Sanku, ànim! Vinga, anem-hi! Plegat ja, no? O què? Vinga, Sanku! Vaig a passar una foto al Javo. Estic començant.
que perdi la bola. Bonica. Yo recordo algo. Tiene uns placatges que no em seguien ni placant. Tiene uns placatges. No, a mi tampoc em No, jo me'n recordo que em posava tan baix que és que em feien així, ja està. Però no em tiraven enrere. Però feien uns placatges que es placaven i jo no em seguien de lo ràpid que anava. Els seus primers 5 minuts. Idea. Un altre clau, no? Allà és el delegat. Bueno, però és tot una experiència. Una carpeta blanca a la mà. Alberto, què? Sí, però han fet marcar. Yo también, para mí fuera. Ui, estic filmant, no puc distreure. Jo em peso 75. Els més porten més de 10 quilos. Que tots pesen més. Taseu el que visita? No, però van amb... No, a la parada. Tinc el cotxe amb màquines. En parlem després, si estàs sol sí que pot. No, sí, el meu pare no em pot tocar. L'altra marca i tenim guàrdia. 4 marques. Hòstia, que bé el marcador. Molt bé. No m'hi havia fixat que estan connectats. Vinga, Sanco! Hòstia, m'han donat aquest bocata, inesperadament. El Sergi xuta perquè m'he de fer foli, no sé com es diu. Poso jo, Aquí no Hòstia, està. tu, bocata. Sí, però el Sergi des de que va entrar el xuta més.
Melea 5, además. Digo, Muy bien. Muy bien, ¿no? Yo porto... Marco, bravo la casa. Porto un motocultor. Es per fer les patates demà. Abans que no plogui. Tinc 50 o 60 quilos de lletó. I em vaig fer, ja que vaig explicar, em vaig fer de l'associació de pagesos del paper al final. Llavors ho tinc tots pesadets, els passo això. Llavors on talla... Vas dir que feies canabec i no sé què. Pontia, meitat i meitat. És divertidíssim. És molt divertit. Perquè són... La cámara no la ha captado. Antes no de arriba la bola. Si de arriba es que... Ana siempre es algo más rápido. Jo hauré de marxar. I ara Ferran no hauré de marxar perquè és anar a veure la rítmica de la gala. Ai, Ferran. Dic Ferran com el teu fill. Fred que fot, T'ho deixo? Sí. Després què li dona al Pablo? Aquí hi ha la... això i això. Dic que si no se'm farà tard perquè jugo a la gala actua a les 8 tocades, no sé, s'ha d'arribar a la Marbella. Molta
passeant. És que la gala... Vens a veure la gala o què? Vinga, ja està. Parlem... Parlem abans de... No sé. Sí, pero ya estaba en el suelo. Ey, adeu. Clàudia, quan apuntes, quin numeret surt a baix? No surt una LO? No, apunta cap allà. Sí. Has de baixar la velocitat. Has d'aprendre, carinyo. Has de fixar... Mira, Clàudia, competes, tires la rodona... No miris tu per tirar. Mira així. Tira la rodona, veus que hi ha un 1200? Que va canviant? A la pantalla. Pinaki. Venga.
¡Tócalo! Vale, vamos. Sanku! ¡Va con él! ¡Ahora con él! Venga, vamos, vamos. Sí, vaya, llámale triste.
Chanco. ¡Dale ahora! Era de Moncada, que yo fui a buscarlo a su casa. Yo no he visto, ¿tú has visto al Pop? ¿Lo he visto? Nada, camino bien, ya. Es que a mí no he visto jugada yo aquí ni nada. Tampoco he visto tirar. Bien. No, si es que se ha quedado aquí, yo digo, pues si no hi havia jugada, no, jo no he vist. Bueno, no sé, però igual ni m'he enterat. Julia està tirant darrere. No, No, perquè és veritat, jo tampoc. jo crec que ha sigut igual una roda. No, me lleis i se t'enganxa i se te puja el vaso i fa un mal que flipes. Sí, però de golpe o és... Una rebrincada, Aquí és un...
més 20. Jo no sé que tenia algun moment perquè estava portat, però així com que no. Molt bé. Retenció, ens ha ficat? Retenció, no? Ah, que sí. Estan jugant allà baix. Ah, ¿en la marca? Ya caminas. Sí, sí. Era un explicador. El xef de la carrera va carregar s'ha fotut. A mi em passa molt. Moltes vegades. A mi és molt. I dius, hòstia. Lo que té, com no són professionals. El tema de l'audiovisual, pues, home, això a Jordi Prat no li passa mai. Gol. Però vols dir que se'ls anem gaire? Qué pena, porque era bonus, ¿eh? No sé. Que han pitat. Final, Queda un minuto.